Bona hora, mos trobem al cor de Catalunya, a la comarca del Bages. En el programa d'avui anirem a Navàs per a fer una catadolis de les varietats Corbella i Verdal. A Marganell tastarem l'omató que elaboren per a monjos i pelegrins de Montserrat. A Castellfollit del Boix mos endinsarem en el món de la cria llangreix dels cargols. I aquí, a Sant Benet de Montserrat, seguirem de sol a sol a la germana Conxita i l'activitat que fa a l'hort del monestir. Mos acompanyen? La comarca del Bages és una terra rica en patrimoni natural, històric i arquitectònic. S'hi troben un gran nombre d'esglésies romàniques i gòtiques i monestirs emblemàtics del país com els de Sant Benet o el de Montserrat, símbol de Catalunya. L'activitat agrícola ha anat minvant i avui només un 2% de la població ocupada se dedica a l'agricultura, que és essencialment de secà. Els conreus són mediterranis, cereals, vinya i olivera. Però també hi ha una zona de regadiu en conreus d'horta que ve des de temps medievals gràcies a la construcció de la séquia de Manresa al segle XIV. Bon dia. Havíem quedat amb la germana Conxita. Molt bé, aquí està la germana Conxita. Sí, l'hem trobat així. Benvingut, és el monestir de Sant Benet de Montserrat. Molt bé, vostè és la mare abadessa? Sí, senyor. Molt de gust, sóc el Quique. Vols que t'acompanyi? Per favor. Doncs portaré on està ara la... Perfecte. La Conxita, que està aquí a l'església. Germana Conxita. Sí. Ah, sóc el Quique. Hola, què tal? Seu. Què tal? Bé, molt bé. Estàveu fent l'oració. Sí. Que passa que està molt bé que vinguis perquè Sant Benet diu que quan ve una hosta a casa s'ha de portar a l'església. Pues ja estem allà. Ja estàs a casa. És molt bonica, aquesta església, no? Sí. És dels anys 78 van acabar-la, exactament. I el Crist es fes nostre. I és una passada perquè tu imagina't. Cada hora del dia és una cosa diferent, la muntanya. Clar. Si hi ha boira, quan surt el sol, a la tarda, al vespre. Bueno, havia vingut a ajudar-te a l'hort. Ah, bueno, doncs pregam una miqueta i anem cap a l'hort. Vale, quan tu digues. T'ensenyaré una mica la casa abans. Val? Estic aquí per ajudar. Sí. Sant Benet diu que quan arriba algú és Pasqua. Ah, pues... Pasqua és la festa més gran pels cristians. Sí, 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 sí. Ho sé. I això vol dir que, clar... Pues avui Pasqua. Exacte. De mala mona. Oh, mira, això no ho diu. Això és el claustre? Sí. Ah, Santa Cecília, patrona dels músics. De la música, sí, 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 el 22 de novembre. I allà darrere hi ha uns tubs d'orgue que també els hem pintat aquí a casa. Aquí treballeu molt la ceràmica, no? Sí, sí, sí. El taller va fer 50 anys, ja fa potser 3 o 4. Quantes germanes sou aquí? Som una trentena i dos a Manacó, que és on fan les confitures, que són exquisides. I aquí moltes vegades es troben monges per parlar de Nostre Senyor. Hi ha una monja especialitzada en trobar pel·lícules xules. Ah, molt bé. I llavors alguna vegada es troben i la comenten. I aquí mireu la tele normalment o no? Normalment tenim prou coses a fer per de mirar la tele, però és possible veure la tele, jo la miro a l'ordinador, entre cometes. Però tu ets de les jovens. Jo no sóc la més jove perquè ara hi ha gent de 30 i escaig. Uh-huh. La meitat de la comunitat deu estar sobre els 40 i l'altra meitat sobre els 80 i, més o menys. Però per això nosaltres som de les joves. Sí. Ara estem al taller i aquí hi ha la mare Montserrat. Hola. Hola. Què tal? Pues mira, aquí
Vostè és la ceramista? Bueno, la Maria Regina i jo, sí, fa més de 50 anys que vam començar el taller. Nosaltres treballem en dues maneres, no? La baixa temperatura i l'alta. La baixa són els murals de rajoles que n'hi ha per totes les cases, sí, i l'alta, que són el gres. Germana Montserrat, però vostè s'ha jubilat allà. Sí, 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 ja fa uns quants anys, Ah. Sí, però clar, nosaltres ara el que intentem és que la gent jove que va venint, els hi ensenyem. Clar. I ara ja tot això ja has fet una de les joves. Quique, jo m'he d'anar a canviar per anar a l'hort. Vale. Mare Montserrat, marxem ja. Vinga, gràcies. Tu em sembla d'anar a la botiga. T'espero allí? Sí, perfecte. Bé. Molt bé. Passo bé. Vinga, adéu, adéu-siau, adéu-siau. La faena que realitzen les germanes del monestir en la ceràmica de manera manual és impressionant. La seua fe se pot trobar a cada peça. I mentre esperem a la germana Conxita, aprendrem a diferenciar un oli d'oliva verge extra d'un que no ho és, perquè no mos donen gat per llebre. Ei, Quique, que ens esperen les tomaques. Ostres! Anem-hi? Ja vas, ara sí, eh? Ara anem a la faena, anem-hi. Clar, jo no me n'adono que m'he canviat. Sabeu distingir entre un oli d'oliva verge extra i un que no ho és? Us ho ensenyo des d'aquí, des de la Masia Cal Sastre a Navàs. Vaig començar a dedicar-me a això del món de l'oli d'oliva verge extra per casualitat i per respecte a el que havia trobat a la meva finca, que eren unes oliveres que feien 90 anys que estaven abandonades i que ningú els hi havia fet cas. No? En un principi, tota la meva producció durant els primers 5 anys la vaig exportar a Estats Units, concretament, i per fer això vaig haver de formar una empresa que es diu The Barcelona Olive Oil Company, i va començar doncs, sent una empresa que produïa i exportava oli a Estats Units, però ara és molt més que això, perquè el meu compromís amb el oli d'oliva verge extra ben fet i amb altres productors d'arreu de Catalunya, m'ha fet, diguéssim, ajudar-los per poder fer qualitat. Recordeu, per saber si és un oli d'oliva verge extra, el primer, l'olor. Ha de ser fresca. I aquest ho és. Aquest és herba tallada. Vale? La segona, aquí, us ha de picar, deu sentir que pica, vale? I passat, uns segons, ja us comença a picar, a picar, a picar. Boníssim. I vagi a la biblioteca i a dalt les nostres habitacions. Molt bé. I jo visc en una habitació d'aquestes i les vistes són espectaculars. O sigui, que pel matí t'aixeques de bon humor. Sempre. Si no fos l'hora. Si no fos l'hora. Doncs aquesta és la bassa, l'aigua que fem servir per regar l'hort. Ahà. És aigua de la pluja que anem recollint aquí. Tot això és aigua de pluja? Sí. Tot això ho vam fer perquè aquí a casa s'ha cremat 5 vegades i les monges han hagut de sortir corrents, com a les pel·lícules, vegades, Olin, amb cotxes i flames als costats. I els bombers van demanar fa molts anys, sí, aviam si podien tenir aquest punt. Bé, bé, una bona bassa. I aquí no us banyeu? Aquí no ens banyem. No, no. Això és el meu taller, si et sembla, agafem les eines. Després collirem els enciams per les monges. Només aquí caben tots els enciams? Home, és que en mengen 4 per dia, tampoc no fan un... Aquí tenim les aixades, quina vols, la petita o la grossa? La grossa, la grossa, jo la grossa. No vols ajupir gaire, ja veig. No. I els guants, que no sé quina talla... Jo gasto la 8, tu tens idea? Què em sé jo? A veure... Tisures... Estos, perfectes, Conxita, noi, perfectes. Tens la mateixa mà que jo, per ser un noi, déu-n'hi-do. Ja està. Que petita. Pues una mà petita, però molt hàbil.
Segur, no ho dubto. Vale? Bé. Gràcies. Tanco o deixo obert? Tanca, que l'Esperit Sant entra igual, però el senglars no. L'Esperit Sant entra... I el senglars? Teniu problemes de senglars? Sort que està tancat. Quan jo vaig entrar, fa 20 anys no estava el tancat. Sí. I en una nit es van menjar 260 enciams. Això ja ho tens preparat, no?, per a plantar? Clar, aquest dematí he vingut abans que arribéssiu. Ah, jo em pensava que començaves amb mi, eh? He pensat que valia la pena posar-t'ho una mica fàcil. Aquí hi ha coliflors, allà hi ha les faves, aquí hi ha enciams de dos tipus, allà baix les cols, alls, cebes, un altre cop enciams, hi ha unes figueres, allò són pruneres, allà hi ha remolatges i una mica més enllà, capdells de tudela, i a darrere les faves, més tomàquets. Jo feia una altra feina i fa un any em vaig posar a treballar a l'hort. Només fa un any que estàs treballant l'hort? Sí, m'he fet tips de veure vídeos per YouTube, tutorials per com se planten les faves i coses d'aquestes. Vaig baixar un dia amb una monja i em va dir, diu, això són espinacs, oi? I jo vaig dir que a mi me'ls van vendre com enciams. I una altra monja em va dir, això si busques al Google Lens et dirà què és. I vaig baixar-me l'aplicació, vaig mirar el Google Lens i va posar enciams romans. I llavors ja vaig saber que tenia raó i que eren enciams i que no calia ficar-los a l'olla per menjar-se'l. O sigui, que hi ha pagesos que els ensenya els seus avis i a tu te va ensenyar els Google Lens. També bona gent que venia em deia, escolta, això hauries de fer així. Molt bé, mira, jo ara agafaré uns tomàquets, s'agafen uns quants tu, si vols. I llavors anem aquí, que ja està fet el solc. Vale. Doncs anirem plantant, per exemple, aquesta aquí. Vale. Si vols aquest solc, okay, és per tu. I llavors fem una mica de terra, ho posem on hi ha les tomaqueres. I ara toca tapar-ho tot. Ok. Cobrim més aviat més, perquè ja saps, així les tomaqueres creixen més fortes. Però només tapo el tros de la tomaquera i l'altre així és lloc per tenir més humitat. Ah, que faci una mica més humitat. Exacte. Hem acollit uns quants enciams per les monges, ara. Molt bé. És un goig, això de poder agafar els enciams per menjar-te'ls ara. Perfecte. Oh, i ara els haurem de rentar una mica i ja està. Perfecte. Mira quina cosa més bonica, eh? Ja ho tenim? Ja tenim els enciams. Ara anem a treure la part més xula de la feina aquesta, a treure herbes. Uau, no hi ha molta herba per això. No, que va, és com una petita selva, però ja està. Jo crec que és bo psicològicament. Psicològicament és bo? Sí. Sí, tots aquells mals rotllos que puguis tenir, mira, ara trec aquesta cada i ja està. Problema és fora, no? I depèn del dia, doncs pots imaginar-te algú. Això no és molt cristià, eh, Conxita? No, pots imaginar-te, no li fa. Ah, imaginar-te. Doncs mira, problema menys. Què, et canses? Bueno, si vols anem a fer un cafè. Ah, va, no m'ho diràs dos vegades. Un cafè i una mica de tall o alguna cosa, no? O no? Bueno, sí. No menjarem res, tampoc? Home, la fe a vegades ja alimenta, no? La fe ja alimenta. Està bé. No només de pa viu l'home, diu el senyor. Vale. La Conxita té l'hort tan ben cuidat que ni tan sols se veu un cargol. Però molt prop, a Castellfollit del Boix, se'n crien a milers. Voleu conèixer la cria i engreix del cargol? Aquí, a Cal Jet, us ho ensenyem, a Castellfollit del Boix. La licicultura és la cria en cautivitat del cargol. Nosaltres vam començar fa 30 anys a criar cargols, entre altres coses perquè buscaven noves alternatives a la ramaderia i vam pensar que algo tan nostre com el cargol era viable i era possible. Estem a la sala de maternitat de la granja de cargols de Calgec. Aquesta sala, la seva funció principal és que els cargols es coneguin. Nosaltres posem les condicions idònies, temperatura, humitat, fotoperiodo... El que fa mascle és llençar un dard. Teniu la sort de veure'ls, perquè aquests cargols s'estan aparellant, ells sempre ho fan de nit, i si tots dos fan de mascles, tots dos llencen el dard. Però si un fa de mascle i l'altre fa de femella, un llença el dard i l'altre accepta la relació. Anem a veure el dard. Veieu això que hi ha aquí? Doncs intentarem treure-ho perquè ho veieu. Veieu? Aquests cargols estan clavats a terra
i depositen els ous. Nosaltres ja els agafem i així portem a l'altra sala. Veieu, això són unes postes que pot haver entre 80 i 100 ous. I a partir d'aquí es portarem totes aquestes postes, que pràcticament haurà uns 3.500-4.000 ous, a altre espai on s'incubaran els cargols. Aquests cargols acaben de néixer, tenim hores, pràcticament es començaran a pujar a la tapa i nosaltres es podrem recuperar amb el pinzell per després portar-los a les granges d'engreix. Ara estem a una granja d'engreix de cargols. Aquí, haveu vist els petits, els fiquem aquí i posem trèvol, posem raban i creem les condicions idònies pel seu engreix. Aquí hem posat una menjadora que a la nit posarem farina perquè es mengin i posteriorment a aquestes hores ja comencen a refugiar. Veieu els cargols que estan refugiant-se? Nosaltres utilitzem el que diem les banderes, que són planos verticals que utilitzarem per agafar els cargols, sobretot agafar els cargols que estiguin acabats, perquè tots els cargols no estan acabats. Per tant, hem de veure que estiguin bordellats i un cop que estiguin bordellats, els portarem, els purgarem, els netejarem i anirem llest per cuinar. El nostre objectiu principal és agafar i que els nostres cargols estiguin perfectament sans i culturals. Si tenim cargols sans, segur que sortiran plats boníssims. Els caragols pertanyen al grup dels mol·luscos, tot i que el primer que ens ve al cap són els procedents del mar, com els musclos i les cloïsses. El consum de caragols no és modern, ja es consumeixen des de temps molt antics, però al llarg de la seva història han passat per diferents etapes. Igual s'han considerat un plat exquisit com un plat per als pobres. Els caragols ens aporten molt poques calories perquè tenen un contingut en aigua molt elevat. El seu nutrient principal són les proteïnes i poca quantitat de greix. No representen una gran font de vitamines, però entre les quals podem destacar-ne alguna, com és la vitamina E i la vitamina B12. Dels minerals, destaca el seu aport en magnesi, que representa el 70% dels requeriments per als homes i el 80% dels requeriments per a les dones. I també de ferro, que representa el 40% per als homes i el 19% per a les dones. Per a preparar els caragols és important netejar-los bé, purgar-los, per eliminar la bava, les restes de menjar que poden contenir el seu estómac i les restes de terra. Els caragols, els mol·luscos i els insectes representaran l'alimentació del futur, per les seves propietats nutricionals i pels pocs residus que generen en la seva criança. Conxita, el cafè el tenim, però no pararem a prendre molt? Sí, home, de poc cafè. S'ha de tenir paciència. Oh, vaja vistes que tenim, eh? Allò de baix és el Monistrol? Sí, això d'aquí mateix és Monistrol. I estos ametlers també els cuides tu? Sí, els vaig podar aquest any. Mira quantes ametlles. Aquí farem panellets enguany, eh? No, fan menjar blanc. Està espectacular. I no he segat l'herba perquè, mira, ha plogut abans, però... No, que l'herba és natural. Això és, tot és bo per a les plantes. Saps què passa? Que a part de venir tu i jo aquí solen venir les monges i si tenen herbes fins a mitja cama ja no va tan bé, eh? Vols unes galetes? Oh, i tant que sí. Ai, perdona. Jo vaig estudiar químiques. Soc funcionària de correus i d'ensenyament. I anava a correus treballant amb una vespa, portant cartes amunt i avall per Collserola. Però tu també estàs estudiant. Ara estic estudiant. Estic estudiant online a Anglaterra. Estic estudiant, imagina't, espiritualitat a Cambridge. Estàs estudiant a Cambridge? Sí, però des de casa, des de l'habitació. Ah, el coronavirus té aquestes coses. No has d'anar allí? L'any que ve, si Déu vol, hi vaig. Però aquí has de demanar permís o alguna cosa? Bueno, això és com una família. Vale. Vull dir que, clar, si desapareixessin, ho trobarien a faltar. T'agrada a tu treballar a l'hort, no? Sant Benet deia ora et labora, que vol dir treballa i prega, i la gràcia és que tot acaba sent pregària i tot acaba sent treball. Li trobes una vessant espiritual a treballar a l'hort? Clar, perquè d'alguna manera estàs col·laborant amb Nostre Senyor, la planta, li estàs ajudant a viure, estàs ajudant a que doni fruit, que és el que fem tots, d'una manera o d'una altra, i llavors és una feina molt xula. Les acabes estimant. Vull dir, jo, igual que després en veureu a vespres resant i això, jo moltes vegades mentre rego canto salms.
i penso, mira, potser creixen millor gràcies a això. Segur que sí, això és segur que sí. Jo crec que sí. Perquè, com dius tu, l'espiritualitat i l'energia, les plantes l'han de notar. Sí, jo crec que tothom necessita que l'estimin i llavors, clar, de fet, el de viure en un monestir és pràcticament per aprendre a estimar. Doncs mira, ens acabem el cafè i anem al motocultor. T'hi veus en porta? Està, sí, sí. Hem descansat prou. Ja hem descansat prou. Doncs au. Però doncs aixequem o què? Una de les postres preferides a la comarca és l'omató i molt prop d'aquí, a Marganell, podem trobar la formatgeria que des del segle XIX l'ha elaborat tradicionalment per als monjos de Montserrat. Des de fa 5 generacions, aquí a Cal Pujolet, en el poble de Marganell, elaborem el mató de Montserrat. El provem. Els inicis són les necessitats. Arrel de la filoxera, bàsicament, doncs es vam tirar a fer matons, formatges frescos, i a partir d'aquí, doncs, bueno, fent els quatre que es podien fer amb les cabres de casa i doncs, portar-los a vendre de la Montserrat amb un acord amb els monjos. No podria concebre la meva vida apartat de, ni del món rural, a la terra, que de fet és el que hi tinc més passió, anar aprenent cada dia a fer més formatges, ni deslligar el món rural amb la producció. M'agrada ser el màxim sostenible possible, aprendre encara una miqueta més, i hi hagués gent que agafés el nostre exemple. Una de les obsessions o premissa que teníem al cap era poder fer un cicle tancat, començant des de sembrar el nostre farratge, recollir-lo, emmagatzemar-lo, donar-lo al nostre ramat, i després, evidentment, a l'època de munyir, poder munyir, treure la nostra llet i tindre el nostre propi producte. És un producte per nosaltres molt tradicional, molt l'hem fet pràcticament sempre al llarg dels anys de la mateixa manera, és molt manual i això ha anat passant de pares a, o de mares a fills. Sí, sempre passa el mateix. Els motocultors s'engeguen fins que els has d'engegar. Llavors no s'engeguen. Bien, vámonos. Ojo el roser. Perfecte. Ara anem allà. Vols provar? Jo? Vine, sí. Sense por, tira, tira. No avança. Home, has d'aixecar. Ah. Vale. Molt bé. Ara, ara. Opa, auto. Que no és un cavall, això, eh? Què tal? Molt bé, però hauries d'anar per aquí, eh? Això, ah. Però... ja hi he passat. Ara tu, per aquí. Vale. Amunt, amunt. Vamos. Ara, ara. Molt bé. Vámonos! Ja ho tens, eh? Vaig bé o què? Fantàstic! Molt bé. Ojo! Ojo que t'atropello, Conxita! No, no, no! Vamos! Bueno, no ho he fet tan malament, no? Molt bé, molt bé. Per fer aquesta campana. Oi, és hora de vespres, me'n vaig tu. Corre, corre, aquí, que anem. Ja, com què? Que és anem, anem, que faig tard, m'he de canviar encara. Collons. Corre, que corre. És hora de vespres. Corre. Thank you.
bé les vespres? Són les hores que donen sentit al dia. És molt xulo. L'hort és xulíssim, però això encara més. I la teva jornada a l'hort ha acabat ja? Gràcies a Déu, sí. Ara em queden doncs, les completes, el sopar, etcètera, la pregària de la tarda. Bueno, però jo he acabat ja d'ajudar-te? Bueno, ara continuem en comunió, m'ajudaràs sempre, però ara ja pots marxar, si vols. Bueno, doncs moltes gràcies per la teva hospitalitat. Molt de gust. Ha sigut un plaer poder estar aquí amb tu de sol a sol. Vale? I tant. Pues gràcies. Fins la propera. Molt bona sort. Gràcies. Pregarem per vosaltres ara. Gràcies, sí senyora. Adéu. Adéu. Des de Montserrat, mos acomiadem d'una comarca històricament molt aïllada pel seu relleu, però malgrat tot molt activa industrialment. Una terra que respira progrés, avantguarda i energia, en una producció agroalimentària d'excel·lent qualitat i que treballa per recuperar varietats tradicionals locals. Una comarca clavada al cor del país, on podem demanar a la Mare de Déu de Montserrat, la Moreneta, patrona de Catalunya, que ajude la pagesia, la ramaderia i la pesca a seguir en la seva activitat de sol a sol.